El ple de març de Montmeló ha aprovat inicialment la nova ordenança que regularà l'ús de la pirotècnia al municipi, una aprovació que s'ha fet amb els vots favorables del PSC Canviem Montmeló i Fem Montmeló i l'abstenció de Junts. Bona nit. Es tracta de la culminació de tot un procés que ha comptat amb un període de consulta pública als veïns iniciat el mes de febrer i una reivindicació que ve de lluny des del 2022 després que diferents col·lectius alertessin sobre els impactes i riscos associats a l'ús de la pirotècnia, sobretot en persones sensibles acústicament i animals. Cristina Verdón. La nova normativa no prohibeix la pirotècnia, però sí que regula els dies, els horaris i els espais d'ús d'aquesta. Sobretot, marcarà els horaris de la nit de la Revetlla de Sant Joan, la nit de Sant Pere per festa major i també la nit de Cap d'Any. Unes regulacions que no afectaran aquelles entitats que treballen amb el foc, com per exemple els Diables. Avançar com a Ajuntament en anar adaptant la normativa a que aquestes persones puguin conviure amb igualtat. Una festa on algú pateix no és una festa. Ens satisfà comprovar que fa possible conviure al respecte per la tradició i la viabilitat de la nostra cultura. Després de revisar-ho amb calma, val a dir també que ens sembla excessivament regulatori. El projecte Cap infant sense compte torna amb una edició de rècord. Aquest any s'imprimiran 200.000 exemplars de la nova història, aquest cop titulada El peluix sota la pluja i que pretén sobretot parlar de l'empatia i la generositat dels infants. Les 200.000 còpies permetran multiplicar per 40 la tirada de la primera edició d'ara fa 12 anys. El conte arribarà a tot Catalunya i, a més, també tenim correus electrònics de gent que ens demana del País Valencià, de les Illes Balears. El que volem, evidentment, és que tothom gaudeixi amb aquest conte i, mica en mica, que la gent vegi que els contes ens ofereixen màgia, ens ofereixen pensar, reflexionar. Els montmelonins Alucinógenos Sam i els martorellencs Freqüència Bandarra estrenaran Rock pels Xuclis, una cançó solidària a la festa que porta el mateix nom i que es farà per segon cop a Montmeló el dissabte 11 d'abril. L'acte, que pretén recaptar fons per a la investigació del càncer infantil, es traslladarà a la plaça de la Quintana i comptarà també amb la participació de grups locals com Rock Noise i també el grup de cant del Casal de la Gent Gran. Els drets d'autors i tot això els hem cedit a la FANOC perquè ells la facin córrer, en fi, una manera de col·laborar i que tinguin... Bueno, la història és recaptar diners per la FANOC, no? Doncs repetir-ho, i ho repetim en un lloc més gran perquè precisament va venir molta gent i estàvem una mica apretats, no? En esports, Albert, noms de la primera línia de l'handbol passen aquests dies per Montornès. Exacte, ho fan amb el campus que impulsa el Club Handbol Montornès. Entre aquests noms hi ha el de Robert Cuesta, tècnic del primer equip femení del balonmano Granollers, i el de Carol Carmona, entrenadora nacional i seleccionadora de Catalunya. Els 80 infants del campus han pogut gaudir d'una sessió molt especial dirigida per uns tècnics de prestigi. Això és molt positiu perquè estan promocionant l'handbol i estan donant entrenaments de moltíssima qualitat. Els nens amb moltes ganes d'aprendre, cada vegada hi ha més equips, més nens que ens decanten per aquest esport, que és genial. És una oportunitat molt bona de practicar més l'handbol, aprendre més coses i, igual que ella, passar-ho bé. Hola, què tal? Temps que continuarà tranquil al Baix Vallès durant el dijous. Pocs núvols en general, alguns deplatats que es formaran estirats pel vent, que no ha de ser gaire important, i a més amb una temperatura que acabarà sent una altra vegada molt dolça, molt suau. El contrast entre el cel blau, alguns núvols blanquinosos i tot que està completament verd serà meravellós al nostre contorn. En el ple d'aquest mes de març, Montmeló ha fet un pas endavant amb l'aprovació inicial de la nova ordenança per regular l'ús de la pirotècnia, una aprovació que arriba després d'un període de consulta pública iniciat el mes de febrer. Bon vespre, Cristina Verdón. Què regula, què decreta aquest nou acord?
Bon vespre, Adrià. Doncs la nova normativa no prohibeix la pirotècnia, però sí que en regula els dies, els horaris i els espais d'ús d'aquesta, amb l'objectiu de fer més compatibles les festes locals amb les persones més sensibles i també amb els animals. L'utilització d'aquesta pirotècnia es permetrà de 6 de la tarda de la nit de Sant Joan a 3 de la matinada del dia 24, també de 6 de la tarda a 12 de la nit durant la nit de Sant Pere per la festa major i també de 12 de la nit a 2 de la matinada per Cap d'Any. L'únic grup que no ha votat a favor ha estat Junts, que en aquest cas s'ha abstingut. I si no hi ha cap tipus d'esmena, d'aquí a unes 3 setmanes aproximadament quedarà oficialment aprovada i entrarà en vigor. Fruit d'una moció de Canviem Montmeló al juny del 2022 i una demanda per regular la pirotècnia al municipi, el ple de març de Montmeló s'ha dut a terme l'aprovació inicial de l'ordenança reguladora del seu ús, un manament que busca regular els dies, els horaris i també els llocs on es podrà utilitzar artefactes pirotècnics. De fet, la regulació de l'ús de la pirotècnia ja era una realitat gràcies a un decret aprovat per la Generalitat, però des del PSC creuen necessari que cal ampliar-lo perquè tothom pugui gaudir de les festes sense cap patiment. Ens consta i ho sabem de primera mà que hi ha gent que pateix molt aquesta nit i volem intentar minimitzar aquest patiment o minimitzar-ho a zero, i que puguin gaudir fent d'aquesta festa una festa més inclusiva i adaptada per tothom. Els dies i els horaris en què es permetran els petards són de 6 de la tarda de la Rebella fins a les 3 de la matinada de Sant Joan, de 6 de la tarda a 12 de la mitjanit per Sant Pere durant la festa major i Cap d'Any de 12 de la mitjanit a 2 de la matinada. Una ordenança que no afectarà les entitats que treballen en foc, com seria el cas dels Diables, però que busca fer les festes populars més inclusives. S'ha de dir, hi ha moltes persones que pateixen per l'ús d'aquesta pirotècnia sorollosa i animals, doncs perquè a qualsevol hora, a qualsevol dia pot haver explosions. Una festa on algú pateix no és una festa. I ens satisfà comprovar que fa possible conviure el respecte per la tradició i la viabilitat de la nostra cultura i el benestar i la convivència de tota la ciutadania. Que ens sembla excessivament regulatori i vam compartir amb el regidor que sobre un marc que ja limitem tant, uns dies i uns espais concrets, no ens imaginem que només puguem tirar petards a la nit de Sant Joan fins a una certa hora i en aquella plaça i que la gent no pugui fer la revetlla també a casa seva. L'aprovació inicial de l'ordenança s'ha fet amb els vots favorables del PSC, Canviem Montmeló i Fem Montmeló i l'abstenció de Junts. Ara s'inicia el període d'esmena. Posteriorment, en un termini aproximat de 20 dies, l'ordenança reguladora de l'ús de la pirotècnia a Montmeló ja serà una realitat. En aquesta mateixa sessió ordinària del mes de març, el ple també ha aprovat la primera modificació de crèdit d'aquest any 2026. Es tracta de la incorporació del romanent de tresoreria de l'any 2025 al pressupost d'aquest any, una quantia de poc més de 4.200.000 euros, entre els quals s'hi contemplen ja els 3.800.000 euros de les obres de la segona fase del soterrament de la llosa. La part econòmica restant es destinarà a actuacions com l'arranjament de goteres a l'Escola Bressol La Fireta, la renovació del quadre de llums a la sala polivalent o la sectorització de la xarxa d'aigua potable, entre d'altres. El Dia de la Mona ja s'apropa i per celebrar-ho, el Forn Prat de Mollet ha volgut tornar a homenatjar una entitat de la ciutat. Una iniciativa que ja porta fent des de fa 5 anys i que en aquesta ocasió ha tingut com a protagonista a la Colla Gegantera de Mollet. La mona d'aquest any del Forn Prat ja té protagonistes i són els gegants de Mollet. Com cada Pasqua, el Forn Prat ha volgut dedicar una mona a una entitat del municipi, una iniciativa que van començar fa 5 anys i que vol donar visibilitat al teixit associatiu local. Soc mare d'un nen i li encanten els gegants, llavors avui sí, aquest any tenia que ser dels geganters. De fet ens faltava, però havíem fet la del Mollfer, la de Morats, la de Castellers, la de la Balló, d'Espiadimonis. Tocava geganters, sí o sí, teníem que fer geganters aquest any. La mona manté l'essència tradicional de la Pasqua, amb l'ou característic com a element central, però incorpora detalls propis de la colla gegantera, com per exemple les gralles. A més, per celebrar-ho, la colla ha fet una petita exhibició davant de la pastisseria, en un gest d'agraïment i reconeixement. Doncs volíem fer aquest assaig aquí a Plaça Major, aquí davant del forn, i una miqueta fer una miqueta de festa, de música i de balls aquí. És caliu, és fer poble i és treballar en xarxa amb els comerços del municipi i una miqueta, doncs, això,
gaudir d'aquesta festivitat i endolçar la ciutadania amb la imatge dels gegants. Un dia que s'ha viscut amb molta il·lusió i germanor per part de tots els geganters. La mona ja es pot adquirir a l'establiment, obert a tothom qui vulgui endur-se un tros de tradició i cultura local a casa aquesta Pasqua. El projecte Cap infant sense conte torna amb una nova història titulada El peluix sota la pluja. Un conte que aquest cop ha volgut que els infants es posin a la pell dels protagonistes per treballar sobretot l'empatia i que, a més, batrà rècords, ja que es tracta de l'any en què es repartiran més còpies d'aquest conte per tot Catalunya, multiplicant per 40 la quantitat de la primera edició de fa 12 anys. Una edició de rècord. El projecte Cap infant sense conte repartirà aquest any 200.000 exemplars del conte El peluix sota la pluja, una història que comença amb el somriure transformador d'una de les protagonistes i que posa el focus en l'empatia i la generositat dels infants. Al conte d'aquest any volíem que toqués la fibra a tothom. Tocar la fibra què vol dir? Que creés en tothom que el llegís una sensació de veure què està passant avui dia a la nostra societat, a la realitat que vivim. Més que res perquè el conte tracta d'una nena que podríem dir que té totes les seves necessitats molt cobertes, en canvi n'hi ha una altra que no. Nascut fa 12 anys amb l'objectiu de fomentar l'ús de la llengua catalana, l'hàbit lector i la creativitat dels infants, Cap infant sense conte busca apropar històries que connectin amb els lectors. Es tracta de l'any amb més publicacions, molt lluny dels 5.000 exemplars inicials i amb la previsió que es distribuirà per múltiples canals, arribant a milers de nens i nenes. Els 200.000 exemplars es distribuiran a hospitals, escoles, biblioteques, CAPs. El que volem és que tota Catalunya pugui disfrutar d'aquest nou conte i creiem que serà un èxit de distribució, un èxit perquè el que volem bàsicament és que arribi a tot arreu. Pensem que la cultura no ha de ser un bé privatiu, ni molt menys, per això aquests contes es fan arribar de forma gratuïta. El projecte manté la seva essència participativa. Les il·lustracions interiors, aquest any dissenyades per un alumne de tercer d'ESO de l'Institut Vila Romana de la Garriga, no estan pintades, permetent que els infants les completin i facin seu el conte. Mentrestant, ja treballen en la propera publicació d'aquest any, aquest cop centrada en l'ús dels mòbils i les pantalles. Montmeló podrà tornar a demostrar la seva solidaritat en una nova edició de Rock pels Xuclis, una tarda de música en directe per donar suport als infants i joves amb càncer. Aquesta cita solidària tindrà lloc el dissabte de la setmana que ve, dia 11 d'abril. Després de l'èxit de la primera edició, els organitzadors ja ho tenen tot a punt per a aquesta segona festa solidària de Rock pels Xuclis, una campanya de la FANOC que va néixer amb l'objectiu de donar suport a iniciatives musicals que vulguin posar el seu granet de sorra per ajudar les famílies amb fills amb càncer. Aquest concert solidari comptarà amb les actuacions de dues bandes locals, Alucinógenos Sam i Rock Noise, i dels martorellencs Freqüència Bandarra. Aquest any tindrem una sorpresa incluïda que ens han preparat els grups de Freqüència Bandarra i Alucinógenos Sam, no? Pues que és una cançó que ens han fet, però que per sentir-la hauran de venir aquí a veure-la, no? I cantar-la. No? I sí, verdaderament ens fa molta il·lusió tornar-hi a ser amb els grups i per descomptat amb les entitats, que s'han sumat més entitats a poder participar. Tindrem els Diables, els Geganters, a part de l'Escola de Música, que està vinculada a la sorpresa. La cançó solidària que s'estrenarà també porta per nom Rock pels Xuclis i està inspirada en aquest concepte d'acompanyament pels més petits fet realitat. Els drets d'autors i tot això els hem cedit a la FANOC perquè ells la facin córrer, en fi, una manera de col·laborar i que tinguin... Bueno, la història és recaptar diners per la FANOC, no? Doncs això. I, bueno, ens ho vam passar molt bé gravant-la, és una cançó molt pegadiza, que diuen, que s'enganxa molt. I ja està, ja et dic, Alucinógenos i Freqüència Bandarra, junt amb els nens que ja van venir a la gravació, de l'Escola de Música de Montmeló. La festa solidària també comptarà amb la participació del grup de cante del Casal de la Gent Gran de Montmeló. Degut a l'èxit de la primera edició, l'Ajuntament ha buscat un lloc més gran pel desenvolupament de la festa i aquesta nova edició de Rock pels Xuclis canviarà d'ubicació i es farà a la plaça de la Quintana.
Tots els diners recaptats per les entitats participants aniran destinats a la Casa dels Xuclis, un espai d'acollida per a famílies amb fills que reben tractament oncològic lluny de casa. Martorelles ha acollit una nova capta de sang tot just abans de Setmana Santa. Sota el lema Deixem-ho fet, dona sang abans de marxar, el Banc de Sang recorda que per aquests dies la necessitat de sang i plasma als hospitals continua. De fet, durant Setmana Santa les reserves solen baixar de manera molt especial i per això és important incrementar el nombre de donacions abans dels dies festius. La donació de plasma és igual d'important que la de sang, però el procediment és una mica diferent. Principalment és més llarg i cal una hora aproximadament per completar el procés. L'Àngela i en Carles són donants habituals, però aquest cop a la Vinya han decidit donar plasma per primer cop. Hace más de 10 años que empecé, bueno, pues como todas las personas, hemos tenido personas enfermas en casa, con alguna enfermedad, con operaciones que pueden necesitar, o yo misma podría necesitar, y si yo puedo necesitar, hay que dar para recibir también. Veig que hi ha molta gent que dona sang, hi ha poca gent que dona plasma i dic, no sé, he de provar. Fa falta molta sang per tot arreu. Llavors el plasma suposo que també és una cosa que falta i hi ha menys donants de plasma i bueno, doncs avui farem plasma. Teníem temps per estar aquí, doncs hi estarem. En aquesta campanya de donació a Martorelles s'han destinat 3 lliteres a la donació de plasma i la resta a la donació de sang. En una jornada només de tarda hi ha qui s'ha trobat l'opció de donar sense reservar i s'hi ha apuntat a última hora. He sortit amb meu fill a fer uns recados i he passat i dic, ostres, avui és el dia de la donació. I dic, va, doncs de tornada parem, que no teníem res allò urgent a fer. I simple, així. M'anava bé, m'ha quadrat, amb horaris. Ja sigui per donar sang o plasma i amb reserva o sense, tothom qui ha donat té clar el motiu pel qual ho fa. Perquè és necessari, punt. O sigui, aquí no hi ha més, o sigui, és necessari. La gent ha de donar sang perquè molta gent la necessita i els hospitals, ara arriba Setmana Santa, desplaçaments, accidents i gent que, suposo, la necessitarà. Una campanya de donació de sang que ha posat el focus en fer una crida als donants d'entre 35 i 45 anys, que han disminuït gairebé un 35% en els últims 5 anys. Avui és dimecres i, per tant, fem un apunt ara d'aquesta casa perquè és el torn d'un nou programa del Fem-la petar, el podcast de Vallès Visió. I la nostra companya Ainhoa Nicolau ja ho té tot a punt. Bona nit, Ainhoa. Avui qui tindràs al plató del Fem-la? Bona nit, doncs avui al programa tenim en Raül Sánchez, escriptor de la trilogia La Barcelona del Reig. Què tal, com estàs? Hola, bona nit, molt bé, gràcies. Fa només 2 setmanes que has presentat la tercera part a Festín de Buitres d'aquesta trilogia. Què ens pots explicar d'aquesta nova novel·la? Doncs és una novel·la negra centrada en el tràfic d'art durant la postguerra i bàsicament és un detectiu que està buscant un vermeer, o sigui, nada més i nada menys que un vermeer, que és un pagament que fa un magnate a un xantatge per evitar que li destrossi la vida, bàsicament. Aleshores, Costa comença mitjançant un món en el que la política, el poder i el món de l'art estan tots connectats amb la guerra, la postguerra, de la postguerra espanyola i amb la Segona Guerra Mundial. Doncs estarem atents a aquest nou cas de Luis Costa i vosaltres també, si en voleu conèixer més, avui aquí al plató del Fem-la petar després de l'informatiu. Obrim ara plana esportiva i avui, Albert, ho fem parlant de l'handbol montornès. Exacte, perquè el club es troba ara mateix immers en la seva segona edició del campus de Setmana Santa, una proposta oberta tant a jugadors del club com a jugadors de fora del municipi que poden gaudir cada dia d'una sessió d'entrenament amb diferents tècnics professionals. Un exemple han estat el montornesenc Robert Cuesta, entrenador del balonmano Granollers, i Carol Carmona, de la selecció catalana d'handbol. Treball centrat en la tècnica tant individual com d'equip, però també amb l'objectiu que entenguin el perquè de les situacions. L'objectiu que és ofensiu o defensiu? Defensiu. Carol Carmona, entrenadora nacional i seleccionadora de la selecció catalana d'handbol, i Robert Cuesta, montornesenc i entrenador del balonmano Granollers, han portat la seva metodologia de treball a la tecnificació de Setmana Santa del Club Handbol Montornès. 2 entrenadors professionals que han compartit amb els jugadors diferents exercicis i maneres de fer per tal de proporcionar-los eines per millorar. Motivar-los, tant a nivell ofensiu-defensiu, deixar una mica el teu ADN perquè puguin aprofitar-ho en el seu dia a dia, que gaudeixin, que s'ho passin bé i que aquestes hores que passen amb entrenadors que no són els seus del dia a dia,
doncs que n'aprenguin alguna coseta. Que puguin veure tota una varietat d'exercicis que absorbeixin de cada entrenador, de cada entrenadora, el que creguin que els hagi pogut aportar i que ho apliquin en el seu dia a dia. Que vegin diferents persones, diferents maneres de treballar, que al final tots tenim el mateix objectiu, però utilitzem camins diferents per arribar allà mateix. De dilluns a dijous, la carpa polivalent del Sorralet s'omple de jugadors i jugadores amb moltes ganes d'aprendre de la mà d'entrenadors diferents. I és que cada dia la sessió la dirigeix un entrenador professional diferent. Portem entrenadors amb molta experiència, molt bagatge, i és una experiència molt enriquidora pels jugadors del nostre club. Molts de jugadors han pogut fer exercicis que mai havien fet i viure una experiència única de la mà d'aquests entrenadors. És una oportunitat molt bona de practicar més l'handbol, coses diferents que el que fem als entrenaments. Sí. Es passa la veritat que molt bé i que ara després de Setmana Santa tindrem més nivell. Nos hem divertit molt per jocs i molts extrems. L'ensenyança que està fent tots els entrenadors i que puc estar amb molts companys meus a aprendre més coses. Aquesta és la segona edició de la tecnificació de Setmana Santa del Club Montornesenc, que ha dividit l'activitat en matí pels més petits i tarda pels més grans. La proposta també és oberta per jugadors de fora del municipi i amb la que volen convertir-se en referència a la comarca. En total són quasi 80 nens, són 70 i pico, que hi han apuntats entre matí i tarda, vull dir que ja ho considerem un èxit, tampoc no pots créixer molt perquè l'espai és el que és. Al final de cada sessió no falten uns minuts per valorar com ha anat la tecnificació, així com una foto de record. Hola, què tal? Arriba el gruix de la Setmana Santa, avui també ha començat el mes d'abril i podem dir que encara fins al divendres sant anirà fent vent i a partir del dissabte, diumenge i el dilluns de Pasqua el temps ha de ser molt més calmat i molt més suau, però compte les properes hores amb les ventades i també les nevades del Pirineu. Rient i plorant, l'abril va passant. Per tant, aquest temps que és molt variable i una bona mostra la tindrem les properes jornades. I compte amb aquestes ventades. Per exemple, mireu les últimes hores a Girona capital. Imatges del Xevi, unes ràfegues de vent que a Girona capital han tornat a arribar als 70-80 km per hora i més de 120-130 per hora a l'Empordà, als cims del Pirineu i al massís del Port, en el cas de l'Ebre. Atenció, perquè al llarg d'aquesta nit aquest vent serà molt fort a les comarques del Pirineu, també el dijous al matí. Fort vol dir, o molt fort vol dir, ràfegues que als cims del país, del Pirineu, passaran dels 130-140 km per hora. A les valls també aquest vent serà molt tossut, però una mica més fluixet. Aquest vent també fort, amb ràfegues de 100 per hora o més, a l'Ebre, sobretot al massís del Port i a les muntanyes del Perelló, Vandellòs. I per una altra banda, l'Empordà continuarà amb el desè dia de vent molt fort al matí del dijous. Momentàniament el cel s'obrirà. Aquesta nit esperem alguna pluja, no gaire important, però es mouran aquestes plogudes, aquests ruixats, entre les comarques de Girona i l'àrea de Barcelona, de forma local. I el que sobretot continuarà caient és la nevada del Pirineu, que a hores d'ara cau, i que el dijous al matí continuarà a l'Alt Pirineu. Situació perillosa, perquè hi ha torb, perquè hi ha una gran acumulació de neu ja al terra i una gran acumulació de neu la que ha de caure. Amb pes, a més, per aquest vent. Hi haurà congestes de 5-6 metres amb facilitat. Ara bé, el dijous al matí ja, com dèiem, fora del Pirineu, amb moltes més clarianes, alguns núvols a ponent. La tarda del dijous tindrà més núvols, justament a les comarques de Lleida, de Tarragona, sense pluja, però tindrem un cel una mica velat per núvols de vent, i és que el vent continuarà bufant, amb molta força a l'Empordà, amb molt mala mar, temporal dur, en alta mar, també el vent bastant fort a l'Ebre i als cims del Pirineu, allà encara amb alguna nevada, i fora del Pirineu l'ambient encara suau. Mireu, hi haurà moltes temperatures, doncs de 20-22 graus. I el que dèiem, divendres sant i dissabte, de temps molt més tranquil, cada vegada més sol, sobretot el dissabte, i amb una clara recuperació de la temperatura. Que vagi bé. Després de la previsió meteorològica, fem un nou cop d'ull als temes més destacats del dia. El ple de març de Montmeló ha aprovat inicialment l'ordenança que regularà l'ús de la pirotècnia al municipi. La nova normativa, que busca tenir en compte sobretot persones sensibles acústicament i animals, no prohibeix totalment la pirotècnia, però sí que en regula els dies i horaris, reduint-ho a la revetlla de Sant Joan, la nit de Sant Pere i Cap d'Any.
El projecte Cap infant sense compte torna amb una nova edició de rècord. Aquest any s'imprimiran 200.000 exemplars de la nova història, aquest cop titulada El peluix sota la pluja, i que pretén sobretot parlar de l'empatia i la generositat dels infants. Les 200.000 còpies permetran multiplicar per 40 la tirada de la primera edició d'ara fa 12 anys. Els montmelonins Alucinógenos Sam i els martorellencs Freqüència Bandarra estrenaran Rock pels Xuclis, una cançó solidària a la festa que porta el mateix nom i que es farà per segon cop a Montmeló l'11 d'abril. I en esports us hem explicat que entrenadors de primera línia han passat aquests dies per Montornès. Ha estat amb el campus que impulsa el Club Handbol Montornès. Entre aquests noms hi ha el de Robert Cuesta, tècnic del primer equip femení del balonmano Granollers, i el de Carol Carmona, entrenadora nacional i seleccionadora de Catalunya. Fins aquí el Vallès Visió Notícies d'avui. Recordeu que podeu trobar tota l'actualitat al nostre web www.vallesvisió.cat. Nosaltres hi tornem demà. Molt bona nit.